Emet un so molt agut que no senten les persones, però incapacita tots els vampirs en un radi de 5 quilles de cases i els desemmascares. Què tens? Què et passa? Com més que pares, sisplau! Què et passa? Llavors els ajudants de la xèrif els injectaran verbena i els portaran aquí, on els liquidarem. Últim capítol de la temporada. Diaris de vampirs, a TV3, dijous a la nit. I els dilluns i dimarts a la nit, els vampirs mosseguen de nou al 3XL.